aquest és difícil amb els parlaments que m'han precedit, per les persones que tinc davant, però crec que realment celebrar la presentació d'aquest llibre en homenatge a Martí de Riquer i fer-ho en aquest context és un acte de justícia. Gràcies a la seva directora per acollir-nos, i és l'entorn ideal per poder parlar d'una figura com la de Martí de Riquer, filològicament i literàriament un dels perfils més notables, si no el més gran, amb el que compten les lletres catalanes. Jo no vaig ser alumna de Martí de Riquer, vaig ser alumna de la filla de Martí de Riquer, que només feien uns cursos de doctorat, entre altres coses perquè quan jo vaig començar a estudiar, Martí de Riquer ja s'havia jubilat. Vaig tenir ocasió després de sentir-lo en altres seminaris, però sí que vaig rebre el mestratge indirecte a través de la seva filla Isabel de Riquer, i de fet la meva primera lliçó com a professor de la Universitat de Barcelona va ser efectivament, substituint a la professora Isabel de Riquer. Per tant, des d'aquesta perspectiva també hi ha la qüestió afectiva, i l'altra persona que m'acompanya a la taula, la doctora Lola Badia, jo diria que és la deixeble, ha parlat ara mateix de l'edició de Jordi de Sant Jordi sense esmentar-se ella, que és amb qui va fer aquesta edició el professor Martí de Riquer, i que és una de les joies també de la nostra literatura medieval, la versió de Jordi de Sant Jordi que vam treballar tots dos i que continua, com ha dit ara, sent la versió definitiva i de referència. Jo crec que ha quedat al llarg de tot aquest centenari d'homenatge claríssim el mestratge exercit pel professor Martí de Riquer en els deixebles que ha deixat, sent la doctora Badia una de les seves deixebles més destacada. Per tant, aquesta grandesa, sense que jo exclogui el president de la Fundació Carulla i de l'editorial Barsino, també un home de lletres com Carles Duarte, fa que per mi sigui un honor autèntic poder adreçar-los aquestes paraules finals. Jo ho he escrit en el pòrtic que juntament amb Carles Duarte hem fet en aquest llibre. Martí de Riquer és un dels cims de l'estudi de la literatura a nivell europeu. Realment és aclaparador el seu catàleg i la seva feina, la dedicació amb la que va treballar. És un cas absolutament únic i excepcional de saviesa, d'erudició. Jo dic que efectivament es pot considerar clarament que és un monstre de les lletres. És un cas absolutament extraordinari. En l'article que la doctora Badia esmentava, i aquí jo ara em permetré de llegir les paraules del propi Martí de Riquer l'any 89, quan ja havent-se jubilat a través d'una autopercepció intel·lectual que li va demanar la revista Anthropos, ell comentava sobre ell mateix les lectures que feia als 14 anys. No ho comparem, sisplau, amb l'estat actual dels nostres joves, però perquè entenguin la singularitat, als 14 anys deia: «Tenía 14 años cuando hasta ese momento mis lecturas serias se habían limitado a traducciones de autores clásicos griegos y latinos, Homero, Virgilio, Platón y sobre todo Plutarco y la muy asidua lectura del Quijote». O sigui, això eren les lectures sèries de Martí de Riquer, i parla de les traduccions dels clàssics grecs i llatins i aquesta familiaritat ja assídua, ja una lectura, ja no era lector, ja era relector del Quijote amb 14 anys. Clar, a partir d'aquí, imaginin-se. Tots tenim a la nostra biblioteca, i els que hem estudiat filologia romànica seria imprescindible poder haver completat la nostra formació sense els 3 volums dels Trobadors, publicats a l'editorial Ariel, imprescindibles, les traduccions de Chrétien de Troyes, tota la literatura catalana medieval. Per tant, és veritablement una figura absolutament excepcional. Va ser un gran mestre i va ser un mestre de mestres, i molts dels que hem estudiat hem tingut com a professors els seus deixebles. El seu és un mestratge resplendent, aquest és el títol del capítol que jo incloc en aquest llibre, i que va ser un acte absolutament de justícia quan ens vam trobar amb el Carles Duarte a la Institució de les Lletres Catalanes per poder editar conjuntament aquest llibre,
que ens el presenta en aquesta dimensió d'home de lletres, en la relació amb la correspondència amb Lluís Carulla, que ens fa envejar la situació d'aquell moment cultural, de dues persones de la seva talla intel·lectual i humana, el to amb què es tracten, les felicitacions que es donen mútuament, la interlocució d'altíssim nivell que va representar la correspondència i el tracte i l'amistat entre aquestes dues grans figures. També com a divulgador d'una altíssima qualitat. Si és el més erudit entre els erudits, si ha treballat tots els camps, si no hi ha un sol espai que bibliogràficament ell no hagi treballat, amb un coneixement que cavalca gèneres, èpoques, llengües i per tant que ho abasta d'una manera absolutament exhaustiva pràcticament tot, doncs a més, aquest catàleg que ara la doctora Badia presentava és extraordinari i és absolutament sorprenent. A mi em va resultar sorprenent quan vaig veure el llibre en galerades el fet de veure l'abast d'aquesta feina divulgadora d'altíssima qualitat. No només duia a terme l'estudi i l'erudició i la compartia en l'àmbit universitari, sinó també tenia un interès per poder incidir en la vida pública del país, per poder fer aquesta transmissió del saber d'una manera que aquí apareix la figura, geni i figura. Martí de Riquer era un home d'una personalitat abassegadora, amb un verb fàcil, una dicció potent. Les fotografies que acompanyen el llibre, i s'ha dit, són extraordinaris, sempre el veiem incisiu, mostrant-se amb una gestualitat, amb una vehemència del seu discurs, que jo recordo que sent una professora novella, l'any 96, aprofitant en ocasió dels 800 anys de la mort de Guillem de Berguedà, vaig suspendre la meva classe de Teoria de la Literatura i Literatura Comparada perquè la vaig traslladar a l'aula magna de la facultat on el professor Martí de Riquer feia una xerrada. Els vaig dir als meus estudiants que era molt més valuós que en aquell moment ens traslladéssim tots a l'aula magna a sentir, a veure, a copsar aquesta força de la naturalesa i de la literatura que era Martí de Riquer, que no el que jo els pogués ensenyar en aquella hora i mitja de classe. I va ser espectacular la manera com ell parlava de la filologia integrada en la seva vida, com l'estudi formava part de la seva vida i estava parlant de Guillem de Berguedà i farcia aquest seu discurs erudit amb anècdotes que deia tots els filòlegs alemanys anaven pensant què deu voler dir aquest vers, què deu voler dir aquesta paraula, i es referia a un dels atacs de Guillem de Berguedà, dirigit a Pere de Berga, el seu enemic furibund, amb uns versos que diu «A vos m'autrei, bella dona de Berga, a vos m'ofereixo, bella dona de Berga, vos ets fins aurs e vostre marits merga, vos sou orfí i vostre marit merda». Oi, evidentment es veu que merga es rima amb Berga, s'ho fa venir bé Guillem de Berguedà i diu tots els filòlegs alemanys dient què serà merga, merga, home per favor, el públic ja ho sap, què volia dir això, el públic, i com veritablement els meus alumnes van quedar fascinats i tenia raó que havíem de venir, perquè de cop i volta col·locar-los en una aula magna per parlar de Guillem de Berguedà, no, era el fenomen Martí de Riquer en acció. Com parlava amb aquesta passió, amb aquesta facilitat de paraula i com això és un do que hem tingut, un privilegi i és de justícia. Llàstima que no ens hagués pogut acompanyar en el centenari com hauríem volgut, que encara hagués pogut gaudir-ne en vida, però fer-ho, homenatjar-lo en un llibre és la millor manera, és molt ajustat el que Martí de Riquer, sens dubte, es mereix. Jo acabo aquesta petita contribució per mostrar el mestratge, el respecte i la dimensió d'admiració que Martí de Riquer, òbviament, desperta, dient que per espai de 7 anys vam compartir despatx la professora de Riquer i jo mateixa en el despatx que havia estat del professor Martí de Riquer. A la porta encara hi ha el rètol que diu professor Martí de Riquer. Diria que és pràcticament l'únic cas de la Universitat de Barcelona en què hi ha la porta del doctor Antoni Vilanova, que em sembla que encara també s'hi conserva. També, el doctor Bastardes també. També ho comentem. Però d'aquesta... Només passa a la nostra facultat, això. No parlarem ara de la nostra facultat, però és molt bonic el fet de veure's que hi ha el nom del professor Martí de Riquer
i que generacions i generacions d'alumnes, jo he dit mateixa que havia començat la carrera, que ell ja s'havia jubilat, hi ha el seu nom escrit a la porta que ell va ocupar. Perquè el seu rastre, la seva importància, sigui present, sigui visible amb el recordatori del seu nom. Ha estat un privilegi formar part d'aquest acte. Espero que tots ràpidament s'aboquin a aquest llibre, que el guardin com un testimoni d'homenatge, de respecte i d'aquest gran valor de les lletres catalanes. Moltíssimes gràcies.